En capítols anteriors, totes dues aficions tenien clar on volien que jugués la final. ¡Sí, sí, sí! ¡Nos vamos a Madrid! Vamos a Madrid. L'afició del Madrid, en canvi, no vol ni parlar-ne. Per Mourinho, com si es diu Copa del Rei. No la juego, me da igual que se juegue aquí, que se juegue en China, a mí me da igual. Guardiola només ho acceptarà si tothom hi està d'acord. Esto es una cuestión de la federación que valorará los pros y los contras, las disponibilidades de Coldplay y compañía. Ho sento, Pep, però el 20 de maig nosaltres toquem el Calderón. En el capítol d'avui, reunió vital a la Federació Espanyola entre representants del Barça i del Bilbao. Els dos clubs hem coincidit En un campo concreto que es el Bernabéu. el Santiago Bernabéu. I aquesta era la primícia. Aviam si els traiem algun titular. I ara què? Pues de momento estamos a la espera, ¿no? Que la Federació Espanyola de Futbol faci les seves gestions Una semana o 10 días. i a resultes d'aquestes gestions ens convocaran a una nova reunió. O sigui, avui s'ha fet una reunió prèvia d'una pròxima reunió prèvia, potser d'una altra reunió. ¿Me explico mal? Que la final es disputi allà on els dos clubs que l'han de jugar desitgen. De momento se nos ha escuchado, hemos dado nuestra opción y punto, no se ha avanzado más. Els següents avanços al Colabrot de la Copa.